Bon dia, amics i amigues. A vegades la vida és una mica desastre. Mireu això. Vlog de diumenge, avui som a diumenge. Otro domingo más conmigo. No tinc quasi veu perquè a dins els llocs es pot fumar, cosa que em sembla fatal, fatalíssim. No em sembla de país avançat, la veritat. I res, intento, esperem recuperar-la mentre endreço aquest desastre. I també poso a carregar la càmera, perquè otro desastre, sempre que vull bloguejar mai tinc bateria. Així que vaig a fer gestions i comencem el següent vlog. No hi ha res millor que una dutxa, la veritat. El vlog d'avui és per anar a fer la compra amb mi. Crec que us vaig explicar alguna vegada que la primera vegada que vaig anar al súper vaig entrar i vaig sortir sense res perquè no sabia comprar. Per mi ha estat molt difícil aprendre a comprar i no és que ara sàpiga la veritat, però després de bastantes voltes al súper per les tardes, o sigui, potser jo entro al súper i ja estava com una hora per comprar 4 tonteries, pues al final una mica de pràctica sí que tinc. Llavors, indispensable per fer una compra és una llista de compra, o sigui, soc una persona doña listas. Y claro, pues la compra pues también, ¿no? ¿Por qué? Porque si no se te olvidan cosas y luego tienes que volver, o compres de més, que també és un clàssic. Una altra cosa indispensable per fer la compra al Japó és el smartphone, ¿vale? El necessitarem per quasi absolutament tot de la meva vida, però per fer la compra en especial perquè utilitzarem el Google Lens per traduir aquells aliments que no tinc ni idea del que m'està dient. I a part per calcular quan valen les coses, perquè €1 l'has de dividir com entre 148 iens, operació matemàtica que al meu cap no arriba a fer. Llavors, per saber més o menys el que m'estic gastant o tal, pues, ho vaig calculant amb l'aplicació calculador de divises. Llavors, una altra cosa a tenir en compte és que per fer la compra no la pots fer, o sigui, el concepte nostre de Mercadona o de Carrefour, de que tu vas al Carrefour o al Mercadona i compres absolutament tot, doncs aquí no, ¿vale? Aquí s'especialitzen en productes X, ¿vale? Sí que hi ha súpers on hi ha més o menys de tot, però per exemple, moltes vegades al súper no pots trobar coses de drogueria, saps? Per exemple, xampú, o jo què sé, o moltes coses fresques, perquè has d'anar com a un lloc on venguin coses fresques. Això és una cosa crec molt japonesa, que igual que quan vas a un bar, tu no pots demanar gyozas, ramen i sushi al mateix bar, sinó que has d'anar o a un lloc de gyozas o a un lloc de ramen o a un de sushi, perquè s'especialitzen molt en una cosa, no? Doncs igual. Llavors què passarà? Doncs que segurament no podré gravar com tot aquest vídeo d'una, o sigui, no podré fer la compra tot d'una, sinó que hauré d'anar a diferents llocs, però bueno, us aniré posant els talls. I avui, justament vinc de dir que no hi ha hipermercats i just avui anirem com a una espècie d'hipermercat on crec que hi ha quasi a tot. No he entrat, o sigui, només he anat 2 cops en aquell lloc perquè tenen cigrons. Tenen garbanzos, llavors, és que necessito garbanzos, ¿vale? A la meva vida, però no és el meu súper de confiança. El meu súper de confiança és com un que tinc a 3 minuts i aquest està com a 8-10 i és més carillo, no gaire més, però bueno, pues vaig aquí perquè un caprichito de garbanzos una se tiene que dar de vez en cuando. No, perquè menjo, o sigui, quan menjo fora menjo moltes coses així japoneses. Llavors, pues, no sé, necessito llegums, necessito coses verdes i fresques. Quan vaig a fer la compra de coses de menjar a casa, pues, jo què sé, pues intento buscar productes que s'assemblin a casa nostra, saps? Així que, bueno, som-hi! Bueno, estem a York Foods, al súper. Molt bé pel York Foods perquè té pàrquing de bici, està superbé això, la veritat. No porto mascareta, sí, la porto a la butxaca, ara me la posaré, però bueno, vaig entrar sense mascareta perquè crec que en principi sí que es pot, o sigui, es pot no portar-la. Però aquí tothom la porta, llavors no sé fins a quin punt és pressió social o què, saps? Bueno, com estic una mica gambarrota des que estic a Japó, anem a entrar sense mascareta a veure què passa i luego me la pongo. Ups. Ala, ya noto las miradas, ya me la voy a poner, que me da vergüenza. No sé cómo va a salir este vlog, la verdad, porque hay un jaleo. Voy a tomar una bolsita. Ara. Bueno, el primer que agafarem serà un bròcoli. Que val? És que veus, això no ho entenc. No sé què vol dir 168, 181. Potser una cosa és com el quilo i l'altra és la pieza, no sé.
Bueno, más o menos sería como... Creo que como... No sé, vamos a mirarlo, ¿ves? Serían con 168... 1,19 €. Ah, pues está muy bien hoy el brócoli. Para saca. Que ja et dic que no sé si... Mira, és que podríem mirar. No sé si és el quilo o què és. Vamos a hacer un Google Lens. Ah, no, mira, pues oferta, 168. Molt bé. És de Hokkaido, de la isla de Hokkaido. Muy bien. Anem a pillar un pepino. I mireu, perquè veieu les dimensions de la tragèdia de lo que vale la fruta. Esto es raïm, ¿no? Que no sé por qué vale tan caro, pero tipo, aquesta cestita val 1.316 iens, que 1.316 iens són més de 10 €, crec. Anem a mirar. 9,29 € esta cestita de raïm. Vale, habemos brócoli. A ver si encontramos coliflor, zanahoria. Bueno, aquests, tomates, també vull tomàquet. Es que tot ve en plàstic, de veritat, no, es tot. Así luego reutilizo el plástico. Es que me siento fatal, de verdad. Es lo que tiene vivir en Francia. Me ha hecho ser súper plástico consciente. 1,97 €, pues como pues más o menos 1,50 € o así, creo. Bueno. ¿Qué més? Aguacate. Queremos aguacate, no? Porque se me pone malo. Llavors ja m'estic passant la llista pel forro perquè això no estava a la llista. Vale. Zanahoria, ensalada, vale. Bueno, aquí veieu, Ai, mira, no havia apuntat els kiwis, però els kiwis són necessaris. Per mi el kiwi és com una fruta que no pot... O sigui, cada dia em prenc un. Quant està el kiwi? La veritat és que no vull ni mirar, perquè me'ls compraré igualment. Pero para que os hagáis una idea, 98 yenes. Pues mira, no es tan caro. Pero España també és caro, kiwi. 98 yenes deu ser com uns 70 cèntims el kiwi. Jo m'agafo uns 3 perquè després al súper de baix de casa meva hi ha més kiwis, saps? I jo crec que fan millor pinta que aquests. Cojo esto a la desesperada. Veus? I que els pots comprar en caixa també, que no entenc per què. Hauria d'estar prohibit en un país avançat. Mireu els plàtans, tot en plàstic. Com hojita d'ensalada. Yo normalmente a España me la compro sin bolsa, así en plan la ensalada para no comprar la bolsa. Pero aquí, ¿qué digo? Si va a venir en bolsa igual, pues entonces me la compro así, que és més còmoda. Anem a pillar la més baratuji, però que tingui una mica de bona pinta. 158 iens, que serien com uns... Sí, quasi €1, jo crec. Sí, bueno, pues la normal. Mira, mireu. Fruta cortada, es que me dan ganas de comprármela, o que me la compro. Joder, fatal, no soy una buena ciudadana. Pero es que necesito la fruta en mi vida. ¿Qué hago, tío? ¿Qué hago? Fatal. No me la voy a comprar. No me la voy a comprar. No puede ser. Me compraría esta piña, que son como 2 euros y pico. Mira, el meló, 1.480. Que està malíssim, el meló, perquè ja l'he comprat. 1.480 serien... Espera, que necessito calcular. És que veus, és horrible, això. Mira, uns 10 euros seria el meló. Doncs mira, 10 eurets, aquest meló. Baratíssim. Hi ha unes berenjenes. Mira, 48. Només, 48. Està molt bé, 40... Ah, no, és mentida, 48. 307, que serien com uns 2 euros i pico. Mira, això no està tan malament. Però per què ve en plàstic? Aquesta és la gran pregunta. I mireu, aquí és el pak choi aquest. Que lo ponen en tots lados. Que no sé com cuinar-lo. I hi ha setes hi ha de tots els colors. I no són gaire cares, tampoc.
Jo sempre agafo com aquestes, però ja en tinc, no en compraré. Que són 100 iens, que són 70 cèntims així, i faig de tot, en plan pasta, ho fico a la truita, saps? Està bo. I això també ho utilitzo bastant. Bueno, que tenim uns espàrragos que també en bolsa, per variar, que valen 331 yenes. 2,30 €, 4 espárragos. Fatal. Y mira, aquí unos pimientos que dices, yo no los voy pues no, te tienes que comprar 50.000 pimientos. Y claro, pues se te quitan las ganas, porque a mí se me pasan los pimientos. Vamos para una cebolla, el calabacín ya desisto. Zanahoria encara no he trobat, no sé on està. Ah, mira, ja sense bossa. Toma. Mira. No agafa un parell. No, a 3. Zanahoria nunca falta, o sea, nunca sobra. Me voy a pillar una cebollita también. Pero veus, es que toca una bossa. Pero això no. Allà. Tot en bossa, tot. En fi. Bueno, veig que hi ha unes patates també. Nunca sobren unes patates. Jeje. Venga, 3 patates. Sí, crec que tinc euros sobre, mira, 58 iens. Una patata, suposo. Veus? No ho sé, mai ho sé. No sé si és a peso o no. Ai, fatal. No, patata, 4 patates. Mireu, y això ja són con 1000 cosas preparadas que me da un poquillo de gerna, la verdad. Bueno, no sé, pues algo a salva, pero es que me llama cero la atención. Que si per què em tallen els productes? Els vull tallar jo, saps? Els huevos, tio, això es porta moltíssim, està tot arreu. 178 yenes. Ai, això és boníssim, això m'encanta. 400 iens. No sé, són com... Aquestes coses així enrotllades em semblen superguais. I bueno, aquí hi ha unes amanides bastant apetecibles, la veritat. És que aquest súper ja us dic que és una mica especial. Ah, es ven molt així, el chicken, rotllo, perquè li fiquis a la manita. Que no em sembla malament, no? Com va? 198. Venga, va, me lo cojo y algún día me lo pondré. Ah, mira, aquest fa més bona pinta. No està tallat. Ves que te vuelves perezosa en este... O sigui, quan et donen tot super talladet és com que ja després no vols tallar res. I no pot ser aquesta actitud. Doncs per això és que zero ganes. Jo veig aquests models fets i m'entra una frativa. Mira, esta ensalada tiene bona pinta. Mira, no està gens malament. El problema és el dressing. Mira, anem a la secció de sushi, que seguro que és la que queréis ver. Bueno, això són com tot... Això es ven molt, ¿vale? La gent es menja això, en plan, per la calle, rotllo... Un tentempié. I això val 110 iens, que deu ser com uns 80 cèntims, 90 cèntims. I bueno, sushis, 500 iens. Més sushis, això són 400 iens. Mireu aquests, això són 880 iens, que són com uns 6 euros, així. Gens car, per ser sushi. O sea, ara arribem com a seccions de productes que directament no conec, saps? Entonces, como que, ¿qué hago con esto? No tengo ni idea. Konjac. Es como gelatina. Vale, va, quiero la sección de queso. Espero trobarla. Mira, veus, està un fa gràcies. Cream salad beans. ¿Cuánto valen? 88, venga, va, adelante. Ya me estoy desviando otra vez. Son noodles con frescos.
Que òbviament pues, jo no em compraré d'això perquè jo això m'ho menjo a un bar, jo no em ficaré a cuinar aquestes coses, però bueno. Pero si el huevo te lo venden duro, tío, eso me sembla increïble, tío. ¿Quieres poner el huevo a calentar, que no cuesta nada? Pues no. Això és la secció de tofu. Una secció per mi desconeguda i que no, la veritat que no, el tofu no és lo mío. Em sembla bastant insípid. Però bueno, pues aquí seria un paradís dels vegans, la veritat. L'única cosa crec que poden menjar, perquè no és gaire friendly aquest país. Tot és carn o peix. Bueno, tot això és secció de tofu. Saludito a mis ex compis de piso de la Cala Moraneta. Mira, aquí el pesco. Mira, un trocito de salmón. Clar, és que hi ha salmons i salmons. Aquest deu ser més car. 604 iens. I aquest petitó, 300. Bueno, 188. Mira, unas sepias, 485 para paella, 500 yenes. Mira, estos medalloncitos que no sé qué pescado será, pero bueno, 400 yens. No está mal, no es dolent, mira, bueno, lo pillo. Es que clar, no sé què cuinar a casa meva. Vale, va, me lo voy a pillar y se lo pregunto a mi madre. Ahora saca, veo otra cosa que no estaba. Es que no es pot anar al súper. Sí, es que yo hoy venía por mis yogures. Ay, mi madre, ¿ves? Aquí ya es la sección de las algas, más marisco, mira això. 400 yens estos pulpitos. Qué buena pinta, la verdad, Una pata de pulpo, mira, mi padre estaría aquí mirando. 450 yenes. Es que no es caro, las cosas del mar. Si tu pares a pensar lo que pagaries a Espanya i amb tot l'inflat que està tot, mira, 300 euros aquestes gambites fresques, jolín, que buena pinta. Uy, los yogures. Empieza el show. Mira, jo directament no vaig a uns que posa oikos perquè em sona com griego, ¿sabes? Però que caro, 158. O sigui, he de trobar com el iogurt de la marca blanca que sigui iogurt natural. Però, claro, chico, con estos nombres... Bueno, aquest, per exemple, com sé que és un iogurt griego? Pues pel paisatge. O podria agafar el Google Lens, però bueno, ens fiarem que d'això deu ser Santorini i interpreto que és griego. És com tota proteïna, no? És com raros, aquests iogures, la veritat. Iogures con leche d'almendra. I tot és com de proteïna, no sé, crec que no estic a la bona secció de iogurts normals. ¿Qué hago, amigos? Bueno, pues no va. De locos. Bueno, pues mira, me lo compro y si no me gusta, pues es lo que hay. Me acabo de pillar aquest también, que es de fresa. Y me pillo otro así, aquest que posa proteína. Es que, tío, el dibujo... Sí, me estoy comprando el dibujo, sinceramente. Lo digo y no me escondo. Eso, oikos, es que eso de proteína, es que no sé si es bueno. No sé si es como, si me suena como de matado de gimnasio, ¿sabes? Estas son más baratas. 298, ¿no? Pues potser digo algo aquí que no estoy entendiendo. Pero bueno, nos arriesgamos. Sí, ya arriba un punt que no puc traduir tot. Mira, este queso tiene buena pinta. ¡Ay, olivas! ¡Ay, qué ilusión! ¡Ay, mis olivetas! 400 yens. A ver, uno baratuje, pero que esté bueno, como le diría a mi madre el frutero. Camembert cheese, venga. Aquest perquè el sé llegir. És que, direu, Irene, t'has d'arriscar. Sí, però és que arriba un punt que també vols coses conegudes.
I ara anem per una mica d'embotit. Ai, mireu això, la carn està cruda. Que cosica me da. Ai, i mireu, la prueba seria jamón serrano, chavales. Ui, un fuet! Si ja us dic que aquest súper no és normal. Tenen coses que... A ver, para que veáis lo que vale. Això, 1.600, serien com uns 5.000 euros, o sigui, són 7, uns 14 euros. Con un jamón de plàstic. Ara la secció de la carn, que és enorme, perquè aquí es menja moltíssima carn, això és una passada. I és que jo t'ho juro que no, com que no me apetece, saps? No agafar un producte així una mica universal per comparar preus. Això què és? Panceta o alguna cosa així, 500 yenes. És que la carn jo la trobo barata, la veritat. La calidad, la verdad, no la conozco. Pero yo que sé, por ejemplo, unos lomos de cerdo, 800 yenes. Jo no veig que és molt car. Per exemple, unes pechuguitas, 430 yenes. Pues mira, voy a coger esta. Y que luego mi madre no me riña. Es como el baratejo, ¿no? Todo plástico, ¿eh? Esto es una pasada. Una pasada. Ai, aquells congelats, como ve a guisantes. Però mira, igual això. Ah, mira, hi ha el brócoli també. Ai, espárragos. Espárragos. ¿Estará bo? No, voy a cogerlo, total. No pierdo nada. 200 yens. Y los edamames estos también me fan gràcia. Estoy viniendo arribísima, en esta compra. Això és perquè estic gravant. És que això no sé si venen. Sí, és que crec que venen... Bueno, va, anem a provar. Total, encara em queden 15 dies a casa. Ens ho menjarem en algun moment. Els garbanzos, 178 yens, no és gaire. Vaig agafar un parell ja, perquè em conozco. Puede que un maíz también me coja. Va, a tope. Me he venido como un cesto, ¿eh? La comería por 4 cosas, ¿sí? Un clásico. Se me va a hacer. Vale, aviam, he vingut a la drogueria, estic a Shinjuku i, bueno, són les 9 menys 20, que dius, un domingo, Irene, sí, aquí todo abre el domingo. I res, no he portat llista de compra perquè, o sigui, l'havia fet, però m'he canviat de jaqueta a última hora, llavors me l'he deixat a l'altra jaqueta, però m'ho he apuntat el que he de comprar en un WhatsApp a mi mateixa, clàssico, i res, de comprar mascaretes, cepillos, suavizante, quitamanchas. I allà vamos, al Sugi Pharmacy, no sé si ho veieu, Sugi Pharmacy, que em fa molta gràcia perquè el subtítol, o sigui, posa dispensing, i jo em penso que és com dispensing. Dispensing. ¿Qué más? Necesito... Mira, aquí tienen todo de farmacia. Buscava un quitama... un cepillo de dientes. Em compro aquest, vale? Que ja el tinc i em va superbé. El que passa que el vull porque si tengo un par la uni y no se me olvida nunca de lavarme los dientes. 338 yens, 2,46. Bueno, podría coger uno más barato, la verdad. Pero ahora como sé cuál es. Sí, necesito saber quién es el blando.
Anem a traduir-ho. Regular, super compacto. Yo creo que esto va a ir guay, ¿no? Es como pequeño. Mireu, aquí estan les pastilles per a dormir que em vaig comprar jo. Com 1.080 iens, pues uns 7 euros. La Kira no deu dormir gaire bé perquè hi ha com tot un estanc. Hi havia 2 mares sense mascareta. Puc anar sense mascareta? És que t'ho juro, jo crec que sí. És que no estic segura. Estoy nerviosa. Si crec que me la trauré y si me dicen algo diré, son inocent. No sé qué. Necesito como una mascarilla de pelo, pero no enorme. Bueno, aquí crec que us he de deixar gravar perquè em costa moltíssim, ¿vale? Trobar el xampú que jo quiero. Em resulta com missió impossible, és que no sé per on començar, la veritat. Xampú... Aviam si trobo aquí el quitamanxes, que és que vull com un cachesiete, saps? Pero es que tú me entiendes que yo era esbrina, pues supongo que será tipo algo así, ¿no? Clear. Ah, no, joder, això és de la barrilla. Això és com que et venen això, però no et venen el xisme, saps? Desinfectante. Eso no es. Bueno, voy a preguntar, así como pueda. Solo es suavizante. Ja he sortit. A Quitamanxes al final m'han donat això, que espero que funcioni, perquè ens hem tacat, sí. I bueno, no hi havia el cachesiete que jo buscava, però bueno, aviam si funciona aquesta cosa. Aquestes han sigut les meves compretes per avui, que no són poques, la veritat. No he trobat el suavitzant que volia perquè, bueno, és que m'he agobiat, és el que em passa. Ja me canso d'anar amb el Google Lens. El trànsit de Shinjuku. M'agobio i dic, bueno, és igual, ja tornaré un altre dia. Així fins que al final, mira, m'acabaré marxant i no m'hauré lavat con un xampú normal, però bueno. Ens veiem al proper vídeo, aviam que us puc ensenyar. Sayonara, babies!